Benvinguts de nou a Destí 2030. Una setmana més els donem a conèixer projectes i iniciatives emmarcades en els objectius de desenvolupament sostenible de l'Agenda 2030 i que tenen lloc a la demarcació de Tarragona. Avui parlarem de dos projectes de comunitat energètica, un al Baix Camp i un altre a Camarles, al Baix Ebre. Coneixerem també una nova guia per fomentar el comerç local i sostenible de Torredembarra. I per acabar, descobrirem els nous avenços per combatre les plagues de les collites de les Terres de l'Ebre. Som-hi! Recentment, el Ministeri de Transició Ecològica del Govern de l'Estat va aprovar l'ampliació del radi de distància entre els consumidors d'una comunitat energètica. D'aquesta manera, s'ha passat de 500 metres a 1 quilòmetre, tot i que l'objectiu és arribar a una distància de 2 quilòmetres. La notícia s'ha rebut amb bons ulls per part dels consumidors, ja que els facilita poder crear aquestes comunitats energètiques. Els nostres companys de Canal Reus han parlat amb membres de l'associació La Vall Sostenible, que està impulsant una comunitat energètica entre els pobles de l'Aleixar, Mas Pujol i Vilaplana. Fins fa pocs mesos, les comunitats energètiques només podien constituir-se amb consumidors que estiguessin en un radi de 500 metres de distància, una normativa que ha estat modificada a través del Pla de Contingència Energètica aprovat pel govern espanyol. Ara, aquesta distància s'ha ampliat a 1 quilòmetre i, malgrat que el sector de l'autoconsum i els consumidors ho veuen insuficient, consideren que és un pas endavant per equiparar-se a països veïns com Portugal, França o Itàlia, on aquesta distància és de 2 quilòmetres. Sigui com sigui, la nova ampliació permet a les comunitats energètiques aconseguir més consumidors i, a la vegada, reduir el nombre d'instal·lacions de plaques solars i, per tant, també el seu cost. És el cas de la Vall Sostenible, que està en procés de creació d'una comunitat energètica entre els pobles de Maspujols, l'Aleixar i Vilaplana. Això dels 500 metres és una bestiesa, però brutal, no? Perquè tu fixa't una cosa, si nosaltres volem fer, o qualsevol persona vol fer, una comunitat energètica i vol posar un molí, que el posarà a 500 metres de casa, impossible, no es pot. O sigui, ja és una cosa que es queda fora. Llavors, què posarem? Plaques? A on? Als sostres de les teulades? Molt bé, però per tots? El normal és posar un lloc on es posin totes les plaques de tothom i amb una sola instal·lació abastir a totes les persones, no? D'un poble o d'una comunitat. El tema de posar-lo a 2 quilòmetres ens facilita que podem buscar aquests llocs idonis que no molestin i que es pugui posar una gran quantitat de plaques, per exemple, i generar suficient per una comunitat o un poble o diversos pobles o el que sigui, no? El tema és que estaven limitats de teulades, perquè no hi ha teulades grosses, i llavors s'havien de fer diverses instal·lacions, el que encaria més tota aquesta instal·lació, no? O aquestes instal·lacions. O sigui, era una mica més complicat. Ara es pot fer una mica més lluny, i llavors sí que es pot fer en unes zones, quan nosaltres estem en un poble, podem buscar uns aparcaments que estan una mica més lluny, o podem buscar un terreny que estigui a fora del poble i que no estigui a la vista i que estigui ben orientat. Malgrat s'ha modificat aquest aspecte tècnic de les instal·lacions, des de la Vall Sostenible asseguren que encara queda molta feina a fer, donat que no hi ha una legislació concreta per a aquest tipus d'agrupacions i les comunitats energètiques que volen tirar endavant el projecte es basen ara mateix en la normativa dels edificis de cohabitatge. La comunitat, una vegada estigui a 2 quilòmetres o a 1 quilòmetre o a 500 metres, una vegada estigui formada, té una sèrie de problemes que li falta suport legal per fer-los i que ha de lluitar amb facturadores, amb venedores d'electricitat per buscar-se la vida i sortir, perquè la llei no la tenim clara. No? Nosaltres estem fent servir la llei d'edificis, perquè no hi ha una llei específica sobre les comunitats energètiques. N'hi haurà, perquè n'hi ha un munt de comunitats energètiques. Nosaltres tenim datos que parlen de més de 100 i 120 comunitats energètiques només a Catalunya. La comunitat energètica de la Vall Sostenible és un projecte que va arrencar fa més de mig any per abastir d'energia verda i de proximitat aquesta zona del Baix Camp. Una proposta que compta amb la col·laboració dels ajuntaments dels 3 municipis implicats. La comunitat energètica de la Vall Sostenible és un projecte d'unió, de cooperació entre 3 pobles que per primera vegada s'han unit per a generar un canvi respecte al funcionament vers l'energia i vers la dependència
dels monopolis elèctrics i de com ara mateix econòmicament estan incidint d'una forma negativa en l'economia de moltíssimes famílies, com volen incidir d'una forma negativa en el territori i nosaltres generar un moviment personal i comunitari per a fer un canvi vers això, incidir de forma directa en la nostra factura i en el nostre territori, en la protecció del nostre territori i la nostra forma de viure. I seguim parlant de comunitats energètiques, però en aquest cas anem fins a Camarles, al Baix Ebre, perquè algunes empreses del polígon de la Venta Nova cada cop aposten més per l'energia verda, per ser autosuficients energèticament. En el següent reportatge coneixerem dues d'aquestes empreses. Per un costat, unes instal·lacions de panells solars que han rebut un premi d'excel·lència energètica de qualitat i, per l'altra, una empresa del mateix polígon que les ha fabricat. Tot plegat ho veiem en aquest reportatge de Joaquim Domingo, de Canal 21 Ebre. Les empreses cada cop fan més esforços per realitzar una producció sostenible i respectuosa amb el medi ambient. És el cas de MiBlu, una empresa que fabrica canonades i accessoris de polièster reforçat a Camarles. L'empresa ha obtingut el segell Energia Sostenible 100% després d'instal·lar més d'un miler de panells fotovoltaics en les cobertes de la planta de producció. L'energia que utilitzem a la planta de MiBlu prové 100% d'energies renovables, que està certificada per la Comissió Nacional de Mercats, i a partir d'aquí també, a part, hem fet una instal·lació de plaques solars en 1.047 plaques, o sigui, més de 1.000 plaques solars, que proporcionen l'energia suficient a la planta perquè puguem tindre un estalvi d'un 27% de l'energia consumida. I en tot això el que fa és que puguem ser una empresa més sostenible i compromesa amb el medi ambient. Així, l'empresa arriba als objectius de desenvolupament sostenible del Pacte Mundial de les Nacions Unides. També estem compromesos amb el que és el producte. Estem utilitzant resines, per exemple, que són reciclades, i en aquest compromís d'utilitzar resines reciclades i millores que fem als processos, l'objectiu és que puguem tindre una petjada de carboni neutra. AmiBlu produeix anualment més de 300 quilòmetres de canonades per a proveir projectes al Canadà, Sud-amèrica, Àfrica i Europa. WindGreen és una empresa ebrenca especialitzada en energia solar que ha executat la instal·lació de més d'un miler de panells fotovoltaics a les cobertes de la fàbrica AmiBlu. De fet, les seves oficines també es troben al polígon de la Venta Nova, tot i que també tenen una nau a l'Aldea, una segona seu a Reus i una delegació comercial a Andalusia. L'origen de l'empresa es remunta al 1992, primer dedicada al sector de les instal·lacions i al manteniment industrial, però és l'any 2020 quan WindGreen comença a dedicar-se exclusivament a la instal·lació de panells solars. Pues actualment som 15 treballadors, 80% del terreno, però estem intentant ampliar la plantilla, encara que ens costa, perquè hi ha una forta demanda de totes les instal·lacions. WindGreen, tenim el domicili social a l'Avinguda de la Generalitat de Tortosa, però també tenim unes oficines al Viver d'Empreses de Camarles i a l'Aldea tenim una nau, que tenim material. A WindGreen no subcontractem, ho tenim tot. Des del principi fins al final. Tenim enginyers propis, tenim instal·ladors propis, tenim electricistes propis, tenim tot. Per això ens costa tant buscar tanta gent. Els serveis territorials de la Generalitat a les Terres de l'Ebre són els que més temps triguen en autoritzar els projectes de parcs fotovoltaics. Un total de 847 dies, tot i que fins ara només se n'han autoritzat un de la desena que es trobaven en tràmit. Unes dades que dupliquen les d'altres territoris de Catalunya amb més projectes fotovoltaics, com les comarques de Lleida, el Camp de Tarragona o la Catalunya Central. I ara canviem de tema i anem fins a Torredembarra, perquè el seu ajuntament, en col·laboració amb el JAPEC i l'Associació Ambiental Local La Sínia, han posat en marxa una guia de comerç local sostenible. L'objectiu de la iniciativa és fomentar el consum de proximitat i també informar els veïns i clients de les opcions que ofereixen els diferents establiments per reduir residus. La guia indica, per exemple, on podem anar a comprar amb carmanyola o en quina botiga podem dipositar les piles gastades. En Joan Camà de TAC12 ens ho explica amb més detall en aquest reportatge. Dintre de la Setmana Europea de Prevenció de Residus vam fer el mercat de segona mà i a més vam editar aquesta guia perquè el consum de proximitat el que fa és no generar residus. I llavors dintre d'aquesta guia no és només de productes de quilòmetre zero,
sinó que inclús hi ha establiments que l'únic que tenen són, doncs, a part de, doncs, poden tindre carmanyoles, perquè el que t'estem dient, que hi ha una botiga que té carmanyoles, perquè tu no generis un residu anant a comprar, que puguis anar amb la teva carmanyola amb un comerç a buscar el que vulguis comprar. Per exemple, si te'n vas a una botiga que venen a granel, doncs, puguis portar la teva carmanyola, la pots anar a buscar i llavors, dintre la guia és una mica general, és una mica eclèctic perquè hi ha de tot, perquè inclús hi ha espais senzillament que no és que tinguin producte de proximitat, sinó senzillament que, per exemple, pot haver una botiga que et recullin els tòners i ja es fa un reciclatge, ja no els has de portar tu a la deixalleria, hi ha llocs que el que fan és recollir les piles i també hi ha llocs que és de reparació, botigues de segona mà, botigues de roba, perquè ja no generis el residu, ja no és que compris producte de quilòmetre zero, que també hi són, però a més, comerços que et fan un, diguéssim, que tu no generis un residu, sinó perquè tu tens una prenda de roba i te la pots arreglar, o pots anar a deixar el toner aquí, o pots anar a buscar a comprar a granel. Els torrencs i torrenques compren a Torredembarra. Sí que és cert que hi ha productes, doncs, que aquí no els poden trobar per diferents motius i, doncs, tens que anar fora, no? I per Torredembarra no deixa de ser una població relativament petita i no té l'oferta que pot tindre una ciutat gran. Però sí que és cert que el comerç de Torredembarra, doncs, sobretot de certs productes, del menjar, funcionen perquè també jo crec que a tots ens agrada comprar el producte de la zona, saps d'on te ve, saps l'origen i això és important. Bé, aquesta botiga té més de 40 anys. Nosaltres ara farà 10 que l'hem agafat i bàsicament ens dediquem a la venda de vi a granel, cava, licors, principalment, no? Després també tenim conserves i tenim també una mica de coses així de primera necessitat, no? Llet, sucre, sal, el típic, no? Aigua. Però bàsicament vi a granel, vi embotellat, caves i licors. Aquí el client principalment és el d'aquí, però també al ser zona turística tenim també molta gent de cap de setmana, gent de Barcelona, Lleida principalment, i durant, bueno, a les èpoques, època estival o Setmana Santa, doncs ja també, doncs, ve molta gent d'arreu de l'estat espanyol, gent de fora, principalment francesos, i bé, una mica de tot, però clar, el principal client és el d'aquí, del poble. Tot el que sigui potenciar o donar a conèixer els comerços de la zona de Torredembarra és totalment positiu. Totes aquestes iniciatives, com a més hi hagin, millor, i nosaltres des d'aquí sempre estem disposats a col·laborar en tot el que sigui. La guia sí, la guia mirarem de que segueixi viva, l'anirem modificant. Per exemple, hi ha algun comerç ara en aquest moment que em sembla que hi ha que ha tancat o d'allò, doncs aquest se suprimirà, se n'hi posant de nou. I suposo, a més, que el que pretenem amb aquesta guia i que sigui viva i que es vagi modificant és que el comerç local també s'animi a tindre més coses de proximitat, perquè com que tu aniràs generant en aquest sentit, si la vas modificant, també sembla que la gent es tingui més forçada a dir, bueno, doncs jo ara, en vez de tindre només aquest aspecte, doncs ara vull tindre dos o tres o quatre, no? Vull dir, vaig creixent. I aviat aconseguim que tot sigui una mica més de quilòmetre zero i que sigui tot més sostenible. I en l'últim reportatge d'avui parlem de plagues, i és que el món de l'agricultura ha vist com cada cop més aquestes poblacions estan anant en augment. És el cas d'espècies com la mosca de l'oliva o el cargol poma. Els pagesos i pageses demanen solucions per poder mantenir la qualitat i la quantitat de les seves collites. Tot i això, l'IRTA, l'Institut de Recerca i Tecnologia Agroalimentària, ja està fent avenços amb les investigacions per estudiar quins són els millors materials i tècniques per fer una captura massiva depenent de l'espècie. Tot plegat ens ho expliquen en Dani Camacho i en Pau Villa, de Canal Terres de l'Ebre.
Les plagues estan comportant problemes greus a l'agricultura. Són bacteris, fongs o insectes que fan baixar la qualitat o la quantitat de les plantacions. Estes plagues afecten conreus molt variats, des de l'oliva fins a l'arròs. Depèn molt de la plaga i del cultiu. És a dir, quan ens genera un dany, tenim danys directes, que és a dir, la plaga directament se menja una part del cultiu i en lloc de collir tants de quilos ne puc collir menys. I després té també un efecte indirecte, un efecte sobre la qualitat. Per exemple, en el cas de la mosca a l'oliva, els danys acaben sent més indirectes que directes. És a dir, acaba sent més important la baixada de qualitat de l'oli que ens provoca la mosca a l'oliva que la quantitat d'oli que deixem de collir per parcel·la degut a l'efecte de la mosca. En la tòfona, per exemple, ens passa algo paregut. És més important els danys qualitatius, diguéssim, que quantitatius. En canvi, en el cuc de l'arròs, per exemple, són només quantitatius. És a dir, la qualitat no t'afecta, simplement tens una baixada de producció. Les solucions, doncs, bueno, com moltes coses, no hi ha una única solució, sinó que s'han de sumar les diferents eines de les que puguem disposar. En el cas de les plagues i la captura massiva, des de Provodel veiem la captura massiva com la base del control i a partir d'aquí, en funció de l'any, de la pressió de la plaga i de l'objectiu que busca el productor, apoyar la captura massiva en algun tractament insecticida o en algun altre mètode de control. També depèn de la zona i del cultiu, però en general s'està incrementant la problemàtica en quant a les plagues, perquè ens estan caient molts de productes fitosanitaris que es podien utilitzar fins fa pocs anys i el canvi climàtic, que és una cosa bastant evident, ens està canviant també la dinàmica poblacional de moltes plagues. Llavors, treballs i assajos que s'han fet fa uns quants anys se poden quedar desfasats. Davant l'augment de la preocupació entre el sector agrícola, s'han organitzat jornades sobre les tècniques de captura massiva i la seva aplicació en el control de les plagues. En una sessió celebrada a Amposta han assistit més de 80 professionals, entre investigadors, administracions i pagesia. L'eix central és la captura massiva i seguint aquest eix central parlarem de la tècnica de fons, dels requisits que té la tècnica en funció de l'espècie que volguéssim controlar, com ha de ser el material per controlar aquestes diferents espècies i, per últim, explicar una mica els projectes que hem dut a terme, els productes que estan consolidats i que s'utilitzen pel control de diferents plagues a nivell comercial i els projectes que estem desenvolupant, que encara no són una realitat a nivell de cultiu, però que esperem que ho siguin els pròxims anys. L'IRTA també ha participat en la jornada celebrada a Amposta per explicar les seues línies d'investigació relacionades amb les plagues. L'IRTA segueix diferents línies i adreça molts diferents tipus de plagues. Treballem en plagues de fruiters, treballem en plagues d'hortícoles, treballem en plagues de productes almacenats, treballem en plagues de cítrics, per tant, i treballem en plagues també de conreus extensius. Per tant, com veieu, tenim línies de treball molt diverses i posem especial èmfasi en treballar, en desenvolupar mètodes de control que siguin ambientalment sostenibles. També treballem molt en control biològic, no solament en captura massiva, com hem parlat avui en aquesta jornada, sinó en control biològic, en confusió sexual, per a diferents plagues, basats en olors i en feromones. Per tant, tenim un gran ventall de mètodes de control i de línies de treball. Nosaltres desenvolupem sistemes que es puguin integrar en un sistema de maneig integrat de plagues sostenible i en els sistemes que s'ajusten a la metodologia de maneig integrat de plagues dintre del que és conegut com a producció integrada. També desenvolupen mètodes per a agricultura ecològica, no solament per a producció integrada, sinó per a agricultura ecològica, que crec que és molt important perquè també requereix, no és que l'agricultura ecològica no tingui plagues, sinó que requereix mètodes adaptats a aquest sistema de conreu. De moment que estem treballant també intensament en plagues invasives, perquè com sabeu no paren d'entrar plagues invasives que canvien les regles de joc dintre de lo que és la producció integrada i la producció ecològica. Per tant, treballem molt especialment en aturar aquestes plagues i en ajudar a controlar-les a nivell de conreus. La investigació en les tècniques de captura massiva de plagues acabarà sent clau per al desenvolupament de mètodes i estratègies per al seu control.
I fins aquí aquest nou capítol de Destí 2030. Ho deixem aquí, però hi tornarem divendres vinent amb més reportatges. Que passin una bona setmana. Fins la propera.